Soc el Quim Moya, artista visual, i aquest projecte, anomenat Presències, és un projecte realitzat amb l'Art de Viure de la Fundació Ampans, el qual la primera part l'hem treballat amb les persones, amb els usuaris de l'Art de Viure, i precisament hem volgut treballar l'estigma de la malaltia mental, treballant a partir de les seves emocions, de la seva sensibilitat, expressant-les sobre un paper de gran format que s'ha convertit en una silueta. I aquesta silueta, precisament, és la que entra en joc en la segona part, plasmant la seva presència a dintre aquesta instal·lació, dintre aquesta peça que portem a microscopies. I la idea de la peça, precisament, és parlar d'això, és parlar de la varietat tant de persones, de personalitats, de que no hi ha una forma millor que una altra, i això és una cosa que la natura ens ensenya constantment, i en un festival on relacionem l'art i la natura, doncs, és una miqueta el que volíem plasmar.